Mercè, sóc en Dani. He acabat fa poc l'escola de cuina i començo a treballar el mes que ve. He pensat que em podria obrir un compte nòmina. Em trucaràs quan puguis. Gràcies. El millor de tenir algú a prop és que t'escolta. A CaixaBank estem a prop per ajudar-te a fer realitat qualsevol il·lusió que tinguis. Tu i jo, nosaltres, CaixaBank. Els partits polítics es troben immersos en la confecció de les seues llistes electorals per concórrer a les eleccions del Parlament de Catalunya del 12 de maig. Algunes formacions ja les han anunciat, però n'hi ha que encara no ho han fet públic perquè encara estan duent a terme processos interns. Ara per ara, només s'ha fet oficial que la jesusenca Mònica Sales serà la cap de llista de Junts per Catalunya a la demarcació de Tarragona. I just avui s'ha sabut que Albert Salvador, Norma Pujol i Maria Jesús Viña aniran a la llista d'Esquerra Republicana, però encara es desconeix quin número ocuparan. L'exalcalde de Masdenverge, dos regidors, un antic treballador i els propietaris d'una ramaderia de bous braus i d'un grup de contractació d'espectacles declaren com a investigats este dimecres al jutjat d'Amposta per la presumpta prevaricació en la contractació d'actes taurins en unes festes. Ha estat arran d'una denúncia de l'anomenada Associació Anònima contra la Corrupció Local. Demà dijous es dona el tret de sortida de la campanya de navegabilitat del riu Ebre. L'Institut per al Desenvolupament de les Comarques de l'Ebre, l'IDC, encarregada del control, vigilància, seguretat i manteniment del canal de navegació, adequadament senyalitzat i delimitat amb 246 boies repartides en tot el tram. Fins a un miler de persones participaran el cap de setmana vinent al triatló de Deltebre. Enguany s'espera que els participants siguin de fins a 17 nacionalitats diferents i des de l'organització han destacat la gran afluència femenina que hi ha. Aquesta serà la primera triatló de la Lliga Tritour. El TART acull durant les properes setmanes l'exposició Paco Morales, artista polièdric i tumultuós. Aquesta exhibició del Tebre ret homenatge al seu artista més polifacètic fent una retrospectiva de la seva obra. Morales va dominar diferents disciplines artístiques com l'escultura, la pintura, el dibuix i la fotografia. Benvinguts i benvingudes a l'Ebre Notícies. La maquinària dels partits ja està en ple rendiment per escollir els membres que aniran a les llistes de les eleccions al Parlament del 12 de maig. Alguns ja ho han fet públic, però d'altres encara estan en processos interns per escollir els seus candidats. De moment, ja és oficial que la jesusenca Mònica Sales encapçalarà la llista de Junts per Catalunya a la demarcació de Tarragona. I just avui s'ha fet públic que Albert Salvador, Norma Pujol i Maria Jesús Viña aniran a la llista d'Esquerra Republicana, però encara es desconeix quin número ocuparan. A un mes i mig de les eleccions al Parlament del 12 de maig, les formacions polítiques tenen una cursa contrarrellotge per confeccionar les llistes electorals, ja que com a màxim se poden presentar el dia 8 d'abril. Cadascun ho fa d'una forma, mentre en alguns partits fan primàries, en d'altres és la direcció del partit qui tria els representants. El nom de Mònica Sales, que la setmana passada ja se va anunciar que seria el cap de llista de Junts a la demarcació de Tarragona, se'n van sumant d'altres. Esquerra Republicana de Catalunya ja ha anunciat que els candidats ebrencs a la llista de Tarragona seran Albert Salvador, delegat del govern a les Terres de l'Ebre, Norma Pujol, directora de l'IDC, secretària nacional de Supramunicipals i Projectes Locals de la Formació, Maria Jesús Viña, regidora de l'Ajuntament de Tortosa i diputada durant la darrera legislatura, i Marc Martos, regidora d'Alternativa per Gandesa. Cada federació comarcal ha escollit en doble votació cadascun dels seus candidats. Tot i això, encara se desconeix quin lloc ocuparan a la llista, ja que serà l'executiva nacional i el Consell Nacional del dia 2 d'abril qui aprovaran l'ordre dels candidats. Unes persones primeres de cada comarca, que penso que formem un equip molt potent, que tenim molta força per encarar estos nous comicis electorals d'aquestes eleccions al Parlament de Catalunya, aquestes eleccions que són importantíssimes pel nostre país, i en les properes setmanes anirem treballant i s'anirà desgranant quin serà l'ordre definitiu d'aquestes llistes al Parlament.
Pel que fa al PSC, fons del partit apunten a que estan treballant en la confecció de la llista que se farà oficial la setmana vinent. A la CUP, la tarragonina Laia Estrada serà la candidata per Barcelona i el vandellosenc Sergi Saladier ho farà per Tarragona. També se desconeixen la resta de candidats a la llista, igual que els comuns, els quals encara no han fet pública la persona que ocuparà el primer lloc a la llista per Tarragona. En les darreres eleccions, el cap de llista de la formació va ser l'actual alcalde de Tortosa, Jordi Jordan, ja que va fer una coalició amb Movem Terres de l'Ebre. A hores d'ara també se desconeixen els caps de llista de PP, Vox i Ciutadans. En la darrera legislatura de les urnes van sortir 5 diputats ebrencs: Lluís Salvador, Maria Jesús Vinya, Mònica Salés, Joaquim Paladella i Jordi Jordan. Tot i això, Salvador va renunciar a l'escó després del seu nomenament com a president del Port de Barcelona. També va renunciar Jordi Jordan després de ser elegit alcalde de Tortosa. Tot i això, les Terres de l'Ebre van guanyar una nova diputada l'any passat, quan la roquetenca Georgina Ebri del PSC guanyava l'escó després de renunciar-hi Rubén Viñuales. Ara tot dependrà dels llocs que ocuparan els ebrencs a cadascuna de les llistes i dels resultats de les urnes del pròxim 12 de maig. Des de fa uns dies, els ciutadans que ho desitgin ja poden sol·licitar el vot per correu per a les eleccions catalanes del 12 de maig. Hi ha diverses maneres de fer-ho, de forma telemàtica, mitjançant certificat electrònic, a través del web de Correus o bé presencialment entregant personalment l'impresa a qualsevol oficina de Correus. Abans de tot, caldrà acreditar la identitat amb el DNI, el passaport o el carnet de conduir. Tot seguit, l'oficina del cens electoral envia per correu certificat un sobre amb la documentació corresponent, el certificat d'inscripció en el cens, una papereta de votació de cadascuna de les candidatures que es presenten a les eleccions i el sobre de votació. Un cop s'hagi escollit la papereta de vot, aquesta s'introdueix al sobre de votació. S'inclou el sobre de votació i el certificat en el sobre dirigit a la mesa electoral. Llavors s'ha d'entregar personalment a una oficina de correus abans del dia 8 de maig. L'exalcalde de Masdenverge, Álvaro Gisbert, dos regidors, un antic treballador i els propietaris d'una ramaderia de bous braus i d'un grup de contractació d'espectacles declaren com a investigats este dimecres al jutjat d'Amposta. Segons ha avançat l'Agència Catalana de Notícies, el jutjat d'instrucció número 3 investiga diversos casos de presumpta prevaricació en la contractació d'actes de festes al municipi arran de la denúncia de l'anomenada Associació Anònima contra la Corrupció Local. L'Àrea Central de Corrupció de la Comissaria General d'Investigació Criminal dels Mossos d'Esquadra ha dut a terme la investigació. Alguns dels fets han quedat fora de les diligències perquè han prescrit. I el jutjat penal número 1 de Tortosa ha absolt l'exvocal de Movem PSC del Consell del Poble del Regués, que havia estat acusat d'un delicte de maltractament en l'àmbit de la llar. L'home va ser destituït al gener quan es va conèixer públicament que la seva dona havia presentat la denúncia per maltractaments i se l'havia detingut a principis de desembre. La jutgessa argumenta l'absolució de l'acusat per a les contradiccions de l'esposa i també del fill. Fiscalia i l'acusació particular havien demanat un any de presó i 3 anys de prohibició d'aproximar-se a menys de 300 metres a la víctima o comunicar-s'hi. El cas el va donar a conèixer la portaveu de Junts i cap de l'oposició, Meritxell Roger, en el plenari ordinari del mes de gener i va demanar el cessament del denunciat. L'alcalde, Jordi Jordan, va convocar el ple l'endemà d'urgència per fer efectiva la destitució i designar un nou representant. I l'Institut per al Desenvolupament de les Comarques de l'Ebre encetarà demà una nova campanya de navegabilitat al riu Ebre, que s'allargarà fins al pròxim 31 d'octubre. Tot i que la navegació amb rem es pot gaudir gairebé tot l'any, coincidint amb el període de Pasqua, es posen en funcionament els serveis de manteniment de la via navegable del riu Ebre entre Escou i Amposta, que inclouen la vigilància, l'ajuda a la navegació, la senyalització del canal navegable i el manteniment dels embarcadors de l'IDC. A partir d'este dijous comença la campanya de navegabilitat al riu Ebre. L'IDC espera enguany superar les xifres de la campanya del 2023 amb 37.900 usuaris i 8.854 embarcacions, de les quals més de 8.000 van ser piragües. L'IDC encarrega el control, vigilància, seguretat i manteniment del canal de navegació adequadament senyalitzat i delimitat amb 246 boies repartides en tot el tram, un riu pel qual cada cop se navega més. Malgrat que se pot navegar, evidentment, tot l'any pel riu Ebre, perquè té una
d'accés, evidentment, universal i lliure, sí que el que oferim en aquesta campanya de navegació és control, seguretat, senyalització del tram navegable i també tot el manteniment i gestió de macròfits, és a dir, d'algues i de manteniment dels 19 embarcadors que tenim al llarg de tot el tram navegable del riu Ebre. Jo penso que és una gran experiència poder viure-la des de dins del riu Ebre i penso també que tothom hauria d'haver passat alguna vegada per algun tram des de dins del riu. L'inici de temporada ve marcat pels desembassaments puntuals dels pantans de Mequinensa, Ribarroja d'Ebre i Flix, que podrien generar episodis de cabals elevats al tram final del riu Ebre amb possibles afectacions a la navegació. Per això, des de l'EDC demanen estar atents als comunicats i recomanacions de les autoritats competents. Enguany, però, se demorarà el servei del pas d'embarcacions per la resclosa de la sud de Xerta per les obres de la bancanal que està realitzant la comunitat de regants de la dreta de l'Ebre. Ve marcat, com se pot veure, per l'alt cabal degut als desembassaments dels pantans de Mequinensa, de Ribarroja d'Ebre i de Flix, que això, lògicament, a nivell ambiental, a nivell ecològic, a nivell de sediments, és molt positiu. L'únic que s'ha de tindre en compte a l'hora de navegar és estar molt atents dels comunicats oficials de les autoritats pertinents, que poden ser la CHE o Protecció Civil, a l'hora de navegar. L'IDC també recorda que disposa d'un centre de control per a sol·licitar informació o per a comunicar qualsevol incidència mitjançant el telèfon 600 000 711 i també una web per on tindrem més informació, ebrenavegable.com. L'Associació d'Empreses de les Comarques de l'Ebre s'ha adherit al manifest de la Plataforma en Defensa de l'Ebre en contra de la interconnexió de xarxes. Per això, l'entitat ha organitzat una xerrada amb l'empresariat ebrenc per posar sobre la taula què està passant actualment i també per explicar les intencions que té la plataforma. El seu portaveu, Manolo Tomàs, ha agraït que l'empresariat ebrenc s'hagi alineat amb l'entitat antitransvasista i ha recordat que la importància que facin difusió dels arguments i propostes que desmunten la petició de la interconnexió de xarxes. Nosaltres estem molt conformes en aquesta convocatòria i entenem que complix l'expectativa d'aconseguir els màxims suports possibles per a la defensa del territori i insisteixo, quan se parla del tema de gestió de l'aigua no hi ha banderes, no hi ha colors, ni interessos. Abans que hi hagi dins del que seria les comarques de l'Ebre aquesta unanimitat o aquesta unió ens posiciona en molt bones condicions per a afrontar la problemàtica. Nosaltres el que diem és que sense un riu en bon estat no hi ha delta i no hi ha possibilitat de desenvolupament. Quin tipus de desenvolupament no ens correspon a la plataforma dir-ho, tot i que nosaltres siguem sensibles segons quin sigui el model. El model nostre va de cara a una Catalunya equilibrada i el que s'està potenciant des de l'àrea metropolitana és tot el contrari. El Servei Municipal de Canguratge Gratuït Temps per a Tu de Tortosa ampliarà l'horari a partir del mes d'abril. Es tracta d'un servei adreçat a xiquets i xiquetes entre 4 i 12 anys que es presta diàriament a l'Espai Joan Moreira i els dissabtes al matí als 5 pobles. En el cas de Tortosa s'ampliarà mitja hora més el servei diari de dilluns a divendres. Pel que fa als pobles, l'ampliació de l'horari serà d'una hora els dissabtes al matí. A més, Temps per a Tu també es presentarà de manera vinculada a esdeveniments culturals amb motius del cicle Gaudí en les projeccions del 25 d'abril a la del 23 de maig. Amb motiu de l'obra de teatre Jauria, s'oferirà el servei a les mateixes instal·lacions del Teatre Auditori Felip Pedrell. Durant aquest curs escolar han passat pel servei de canguratge municipal un total de 1.034 xiquets i xiquetes. A nivell diari s'avançarà el seu horari d'obertura a les 4:30 de la tarda, per tant s'avança mitja hora. És una petició que se'ns ha fet arribar per part de les famílies i per tant no tenia sentit, no?, que no l'acceptéssim, tenint en compte que estem parlant d'un servei de conciliació familiar. I per una altra banda, també a nivell dels pobles se posarà una hora més aquest servei, tenint en compte que abans era en dissabtes de 10 a 12, ara s'allargarà de 10 a 13 hores. El que farem és tenir és que els pares, les famílies, puguin portar els xiquets aquí, en aquest espai, a l'espai situat aquí, ubicat a l'espai Moreira, i puguin deixar els fills i filles aquí mentre estan gaudint o poden gaudir d'aquestes pel·lícules. Anem ara del Tebre, perquè el ple d'este dijous se centrarà en gran part en la licitació de les obres de la segona i de la tercera etapa de la primera fase del passeig del Carrilet,
Unes obres que consisteixen, per una banda, en la canalització i bombeig del desaigüe del Préstamo i, per altra banda, en la conversió d'este desaigüe en un passatge amb carril bici i amb la implantació de serveis turístics. La sessió plenària d'este dijous també es presentarà l'informe anual de la Síndica de Greuges de Deltebre i es debatran altres punts com una modificació de crèdit per incorporar una subvenció que permetrà executar les obres d'ampliació de l'escola Bressol, el calendari anual d'actes i l'aprovació del conveni de cooperació horitzontal dels ajuntaments de Deltebre, Sant Jaume, Camarles i l'Ampolla per donar continuïtat al projecte audiovisual del TACAT. De poder finalitzar també tot el que és el soterrament d'esta línia elèctrica que va per tot el que és la façana, com se veu aquí, pues, tota la façana, i desmantellar totes les torres elèctriques que permetran pues, mantindre este passeig cicloturista que estem construint en este desaigüe del Préstamo canalitzat, que ens permetrà bombejar l'aigua i reduir, minimitzar l'impacte de les inundacions, i a la vegada tindre pues, lo que seria el carrer que anirà longitudinal, que anirà paral·lel a lo que seria la via cicloturista del passeig del Carrilet i paral·lel també a la carretera 34-54. De Deltebre anem ara a la població veïna de Sant Jaume d'Enveja, perquè una quarantena de treballadors municipals s'han format entre els mesos de novembre i març en suport vital bàsic i desfibril·lació automàtica. Ho han fet al Centre d'Innovació i Simulació Territorial ubicat al campus Terres de l'Ebre de la Universitat Rovira i Virgili. Els treballadors de l'Ajuntament de Sant Jaume d'Enveja s'han format en suport vital bàsic a l'equipament del SISTE, que ha permès dur a terme una formació disruptiva i innovadora, ja que se simulen situacions adaptades a cada col·lectiu i equiparables a la realitat. Així, durant el curs, a cada usuari treballa en tres casos simulats, és a dir, tres situacions d'emergència amb increment de complexitat, en les quals apliquen habilitats i coneixement vinculats al suport vital bàsic i el DEA. Sant Jaume d'Enveja està equipat amb diferents equips de desfibril·lació automàtica i des de l'Ajuntament s'ha decidit donar esta formació específica als treballadors municipals per tal que puguen actuar correctament i utilitzar el DEA en cas de necessitat. I l'Ajuntament, preocupant-se per la ciutadania i preocupant-se una mica pel benestar del poble, ha anat formant i va formant a tots els professionals que treballen bé a la brigada, bé a les oficines de l'Ajuntament, biblioteca, inclús del claustre de professors de l'escola. O sigui, estem en una miqueta en esta dinàmica i pensem que també és una cosa molt interessant a tindre en compte. Una quarantena de treballadors han rebut fins ara esta formació. Se tracta de treballadors de diferents àmbits: administració, agents de protecció civil, policia local i membres de l'equip de govern, entre altres, i al llarg de l'any 2024 se seguirà formant la resta del personal municipal. L'11a edició del Triatló de Deltebre arribarà al cap de setmana del 6 i el 7 d'abril. Enguany, un miler de participants competiran en les 5 modalitats que donen forma i contingut a una cursa que és referent i que dona el tret d'inici a la Lliga de Triatlons de Catalunya, la Tritur. En aquest sentit, hi haurà les modalitats Half, Short, Olímpic, Sprint i Aquabike. Aquesta darrera és una de les novetats d'enguany, ja que els atletes podran participar en la prova sense haver de competir en l'apartat de running. Més enllà del municipi del Tebrenc, la Lliga també visitarà les poblacions d'Amposta durant el juny, el Pont de Suer al juliol i Tossa de Mar, que clourà la competició al mes de setembre. Aquell que comença a Deltebre a nivell amateur, també tenim un referent que és el riu Ebre, on normalment a cap triatló se n'ha del riu aquí sí, i ho fem inclús a favor de corrent precisament per a donar oportunitat a tot aquell o aquella que vulgui començar. Tenim les distàncies short i half per als més professionals, per a tota aquella gent que ve molt preparada o que inclús entrena per a fer proves de llarga distància, i enguany com a modalitat hem inclòs l'aquabike, pues també per donar cabuda a tota aquella gent que vol formar part de la triatló sense fer el que és running. Unes 1.000 persones que no només venen a fer esport, que és per descomptat l'eix vertebrador de la triatló, este esport, no? Pues que es ve a un lloc idíl·lic i singular com és Deltebre, sinó que també venen acompanyats d'altres persones que acaben confluint en el que és el turisme esportiu, aquell turisme esportiu que ens dona una oportunitat també al nostre territori, al Delta, en un paisatge únic, en un producte local únic, en una gastronomia única. La Tritur continua sent un referent en la participació femenina. Un 25% del total són dones esportistes.
A més, aquest any també gaudirem de la presència d'una pro femenina, com és Saleta Castro. Deltebre ret homenatge al seu artista més polifacètic, Paco Morales, fent una retrospectiva de la seva obra al Centre del Tart. Morales va dominar diferents disciplines artístiques, com l'escultura, la pintura, el dibuix i la fotografia. Aquesta exhibició s'ha organitzat en commemoració al primer aniversari de la seva mort. Fa uns dies que l'espai expositiu del Tart de Deltebre acull una exposició en homenatge a l'artista Paco Morales. L'exhibició Paco Morales, artista polièdric i tumultuós, és un repàs de tota l'obra d'este artista polifacètic que es va atrevir amb diferents disciplines com l'escultura, la pintura, el dibuix, la fotografia i la literatura. L'exposició, organitzada per l'Ajuntament de Deltebre i l'Associació Amics de Paco Morales, commemora el primer any de la mort de l'artista. El dissabte 23 de març va ser l'aniversari de la mort de Paco Morales i nosaltres des de l'Ajuntament, no, i el poble en general li volem fer este reconeixement a un artista polifacètic, quasi que per excel·lència de les Terres de l'Ebre, no? Perquè Paco pintava, Paco feia escultura, era fotògraf, va escriure un llibre i és una persona referent a les Terres de l'Ebre, la seva obra. Les pintures de Morales són expressionistes i exploren els colors i l'abstracció, però també va pintar paisatges del Delta. Pel que fa a la seva faceta escultòrica, segurament la més coneguda de l'artista, es caracteritza per les escultures de bronze amb dues temàtiques molt marcades, els lectors i la mitologia grega. No obstant això, el fet que el va fer més conegut a nivell popular va ser que va arribar a regentar tres locals, el Trinquet, l'Havana i l'Universal. Més enllà de ser tavernes o cafès, estos espais van esdevenir verdaders punts de trobada i de creació artística. L'exposició es podrà visitar fins al dia 25 de maig a l'Espai del Tart. Anem ara al cinema per conèixer la cartellera d'esta setmana. Una de les estrenes és La Bèstia, una pel·lícula de ciència-ficció protagonitzada per una dona que viatja a les seues vides passades. De l'Argentina arriba Puan. Dos professors de filosofia competeixen per una càtedra universitària i dos monstres mítics col·laboren a Godzilla i Kong, el nuevo imperio. Eres demasiado emocional. ¿Tengo que elegir entre trabajo y emociones? Sí. La inteligencia artificial puede ayudarte a librarte de tus emociones. The Beast, la bèstia, ens porta a un futur proper a on regna la intel·ligència artificial i les emocions s'han convertit en una amenaça. Per alliberar-se'n, la jove Gabriel decideix purificar el seu ADN en una màquina que la submergirà en les seves vides passades. En tres períodes diferents, 1910, 2014 i 2044, es retrobarà amb el seu gran amor, el Louis, però la por i la sensació que s'apropa una catàstrofe l'aclapara. ¿Qué es más fuerte? ¿Su miedo o su amor por mí? ¿Por qué cree que le amo? El profesor de filosofía es un lujo, una eminencia. Desde que toma clase con usted, mi mamá está mucho más despierta. A Puan, en Marcelo, de 50 anys, és professor de filosofia a una universitat. Quan mor el cap de la càtedra, assumeix que ell ocuparà la vacant. El que no imagina és que en Rafael, un col·lega brillant i seductor, torna d'Alemanya per disputar-li. Llavors començarà una batalla entre dos professors d'estils i pedagogies oposades. ¿Qué cara dura este tipo? Ella se quiere quedar con la cátedra. Hemos detectado una señal. Ella puede sentirla. Kong y Godzilla también. Godzilla y Kong, el nuevo imperio, enfronta els dos monstres mítics contra una amenaça colossal amagada dintre del nostre món. La pel·lícula aprofundeix la història d'aquests titans, els seus orígens i els misteris d'Illa Calavera. I va més enllà. Descobreix la batalla mítica que va ajudar a forjar aquests éssers extraordinaris i els va lligar a la humanitat per sempre. Hemos hecho algunas pequeñas mejoras. Oh. Final de l'Ebre Notícies d'avui. Gràcies per triar-nos un cop més. Us retrobem demà a les 3 amb més informació del territori. Que acabin de passar un molt bon dimecres.